Perquè davant d'un context tan complicat hem aconseguit coses que semblaven impossibles. Fa poc més d'un any semblava impossible fer fora el Partit Popular i el vam fer fora perquè sabíem el que estava en joc, perquè sabíem que hi havia vides, drets fonamentals, llibertats fonamentals en joc i vam ser capaços d'ajuntar-nos i fer fora el Partit Popular. I per això l'acte d'avui, perquè mirem enrere i veiem que malgrat les dificultats del moment històric que ens ha tocat viure, hem estat capaços, ajuntant-nos, la gent comuna, només amb la força de la gent, d'aconseguir impulsar polítiques transformadores, de canvi, de plantar cara també a les polítiques de l'austeritat i repressives del Partit Popular i fer-lo fora. Però ara hem de seguir. Hem de seguir i no només es tractava de fer fora el Partit Popular, sinó de fer fora les seves polítiques. I per això també estem avui aquí.